hem inaugurat una nova etapa, un nou escenari polític, tant a Catalunya com a l'Estat. I com a Barcelona tenim molt clar que no només volem ser motor econòmic, que tot aquest temps, malgrat les dificultats, ha mantingut la ciutat en plena activitat, amb tota la seva capacitat d'innovació, d'atracció, d'inversions i de talent, que crec que és una de les grans aportacions que ha fet Barcelona en tot aquest període, sinó que Barcelona també ha estat i sobretot vol ser, en el futur immediat, agent d'aquest canvi polític per nous escenaris que siguin més esperançadors. Hi ha hagut un ampli acord, un acord plural, per fer una cosa que jo crec que en termes democràtics era imprescindible, fer fora el Partit Popular de l'Estat, després de complicar moltíssim la situació, de causar molt de dolor al conjunt de l'Estat i particularment a Catalunya. Crec que era imprescindible i nosaltres ho havíem defensat sempre, que els números donaven i que efectivament hi havia una aliança possible per fer fora el Partit Popular. I celebrem que això finalment hagi arribat. I també ha començat una nova etapa a Catalunya amb un govern efectiu de la Generalitat, que una de les millors notícies és que posa punt i final al 155, a la intervenció de l'autogovern i de les nostres institucions i, per tant, la recuperem d'on mai haurien hagut de deixar d'estar, que és en mans de la sobirania del poble de Catalunya. Barcelona, el conjunt de la ciutat, crec, i també aquest Ajuntament, en els moments més difícils hem defensat sempre que calia dialogar, que s'havia de poder dialogar, que s'havia de renunciar a les posicions de màxims, a les posicions d'extremes. En els moments més difícils ens han titllat de vegades d'equidistants, d'ingenus. Celebrem que finalment s'hagi demostrat que efectivament el diàleg era possible i tant de bo que ens haguéssim estalviat molt del patiment que hem patit els darrers mesos. En tot cas, el que és important ara és mirar cap endavant. Ja no és tan important què deia qui, sinó sobretot què volem construir plegats de cara al futur. No? I en aquest sentit vull posar molt en valor la responsabilitat i la generositat de moltes forces polítiques molt diferents que hem fet possible aquest canvi, no? I que hi hagi aquest pas endavant tant a Catalunya com sobretot aquesta acció tan important en termes democràtics que ha estat fer fora el Partit Popular. Crec que això s'ha aconseguit amb grans dosis de responsabilitat i de generositat i que això no pot ser flor d'un dia, que aquesta responsabilitat i aquesta generositat s'ha de mantenir més que mai de cara als propers mesos per fer que aquest canvi esperançador es consolidi i efectivament obri una nova etapa tant a Catalunya com a l'Estat. Obrim una nova etapa que és esperançadora, però ens queda un tema prioritari sobre la taula, líders socials i polítics que estan a la presó i no haurien d'estar a la presó. I serà impossible que tinguem un clima de normalitat institucional mentre aquestes persones estiguin a la presó. Per tant, com a ciutat de Barcelona, i això no ho dic només com a alcaldessa, sinó que tenim un acord de plenari majoritari, tornem a demanar de forma prioritària i com dels primers gestos que esperem d'aquesta nova etapa, que es faci tot el possible perquè les persones que estan a la presó surtin de la presó. I concretament a Pedro Sánchez, el nou president de l'Estat, demanem que mentre no es pugui acordar la llibertat d'aquestes persones, perquè ara això està judicialitzat, malauradament, i per tant és només un jutge qui pot decretar la llibertat, però mentre aquesta llibertat no sigui possible, com a mínim sí que el nou govern de l'Estat pot fer el màxim possible perquè aquestes persones siguin apropades a presons catalanes i es deixi de maltractar a les seves famílies i persones estimades. I en aquest sentit, doncs, a través dels diferents mecanismes que sí que té el govern de l'Estat, com pot ser la Fiscalia o el Ministeri que té les responsabilitats penitenciàries, doncs que faci tot el que estigui a les seves mans perquè com a mínim es produeixi un apropament a presons catalanes. El que espero i el que nosaltres treballarem per fer és que aquest clima nou de diàleg i d'acords i un clima constructiu, no? Que volem que sigui més positiu, el volem també per Barcelona. El volem per prioritzar els interessos dels veïns i les veïnes, perquè ningú entendria que es pugui dialogar en un context tan difícil a l'Estat, en aquest cas per fer una cosa tan important com fer fora el Partit Popular, que es pugui també dialogar i acordar una nova etapa a la Generalitat de Catalunya per recuperar les institucions, per fer un govern efectiu i acabar amb el 155 i que no es pogués dialogar a Barcelona. Això seria incomprensible. En els propers mesos hem de tenir molt clar que tots els governs, tant el de Barcelona com el de la Generalitat com el de l'Estat, haurem d'aprovar mesures socials urgents, haurem de negociar i aprovar pressupostos i tot això s'haurà de fer a tots els nivells, tant a Barcelona com a Catalunya com a l'Estat. Doncs nosaltres volem que aquesta nova etapa fructifiqui,
I per això tenim molt clar que tots els governs hem de col·laborar al màxim possible. I això és una de les coses importants que vull dir avui. Barcelona està plenament disposada a col·laborar activament perquè aquesta nova etapa constructiva de diàleg, de distensió, es consolidi. I en aquest sentit mostrem la nostra més sincera disposició a col·laborar tant al govern de la Generalitat com el govern de l'Estat. Barcelona està aquí per consolidar aquesta nova etapa que volem que sigui de diàleg i de solucions. Volem ser constructius i aportar tot el que puguem aportar per l'estabilitat i el diàleg tant a Catalunya com a l'Estat, però també, evidentment, per Barcelona, que Barcelona té molts temes urgents que porten mesos on hem estat molt sols a l'hora de defensar drets bàsics de la nostra població. Sabeu que tenim temes molt importants, segurament el més urgent de tots és el tema d'habitatge, que li plantejarem al nou govern de la Generalitat i al nou govern de l'Estat. En tema d'habitatge és una de les màximes emergències ara mateix a la ciutat, especialment en el mercat del lloguer. Tenim una proposta de reforma de la llei d'arrendaments urbans que ja ha estat treballada i que ja estava en un debat inicial en el Congrés dels Diputats. Aquí demanarem tant a la Generalitat i especialment al nou govern de l'Estat que es posi les piles i que prioritzi de forma ràpida i àgil aquests canvis legislatius en la legislació estatal del lloguer per aturar immediatament les pujades abusives dels preus dels lloguers a Barcelona, igual que a la resta de grans ciutats. Però també demanem a la Generalitat i a l'Estat doncs, que revisin pressupostos, que es retirin, que reverteixin les retallades que hi ha hagut en els pressupostos d'habitatge tant a Catalunya com a l'Estat i que aquesta qüestió sigui prioritària en les dues administracions. També tenim altres temes urgents, com sabeu, el finançament del transport públic per la lluita contra la contaminació, el finançament de les escoles bressol i, en general, temes d'educació, també són una prioritat per Barcelona, les infraestructures, evidentment, i especialment amb l'Estat, la lluita contra el sensellarisme, l'acollida de les persones refugiades. Sabeu que Barcelona s'ha significat moltíssim en la lluita pels drets de les persones que fugen o que estan intentant arribar a casa nostra fugint de la misèria, de la violència, de la guerra o de la tortura, que el Partit Popular ha tingut una política absolutament racista i, a més, incomplint les seves pròpies obligacions jurídiques en matèria de refugiats i, per tant, esperem del nou govern de l'Estat un canvi radical en la política d'acollida de les persones que sol·liciten asil i refugi, igual que també esperem un canvi radical que no sigui només de paraula amb les polítiques de lluita contra la violència masclista, perquè no volem que mori ni una dona més, perquè efectivament està a les nostres mans prendre'ns seriosament les polítiques contra la violència masclista. Però això, evidentment, no ho podem fer sols, sinó que ho hem de fer en aquest clima d'acord i de diàleg. I per això crec que també ha arribat un moment per començar una nova etapa a Barcelona, acompanyant aquesta nova etapa a Catalunya i a l'Estat. I en aquest sentit doncs, em buscaré reunir amb tots els grups municipals en els propers dies per plantejar, per compartir aquest diagnòstic sobre la nova etapa i sobretot doncs, per veure, per escoltar-nos i per intentar acordar el màxim possible el que hauria de ser l'agenda prioritària de temes que Barcelona voldrà plantejar tant el nou govern de la Generalitat com el nou govern de l'Estat. Voldrem parlar amb tothom, evidentment, però també prioritzarem aquelles forces amb les que ja sabem que tenim més acord programàtic, amb les forces progressistes, i que també, a més, ha estat en gran part gràcies als acords entre aquestes forces progressistes que hem pogut fer fora el Partit Popular. Moltes vegades han volgut dir que Barcelona perdia oportunitats, que Barcelona es podia aturar, que Barcelona es veia contaminada o arrossegada per un clima de molta tensió i de molta polarització i fins i tot de bloqueig institucional que hem viscut els darrers mesos. Crec que Barcelona ha demostrat per si mateixa, ja no a nivell d'Ajuntament, sinó per si mateixa, que malgrat les grans dificultats té una grandíssima capacitat de resiliència i Barcelona ha seguit sent una ciutat de diàleg, una ciutat de pau, una ciutat oberta al món i una ciutat molt dinàmica, com s'està demostrant amb les notícies dels darrers dies, on no paren d'arribar noves inversions i empreses estratègiques, especialment del sector tecnològic, estan escollint la nostra ciutat per instal·lar-s'hi, demostrant que efectivament ara mateix Barcelona és una ciutat que inspira enorme confiança a nivell global.
I en aquest sentit, crec que és responsabilitat, insisteixo, de tots nosaltres, que aquestes paraules de diàleg que hem sentit els darrers dies realment es concretin, perquè tenim la responsabilitat històrica d'estar a l'alçada del moment, d'aprofitar el moment en el que estem i consolidar i tots posar de la nostra part perquè efectivament ens escoltem, perquè deixem de batar-nos els uns als altres, perquè deixem la política de blocs enrere i perquè busquem els punts que tenim en comú. Crec que la ciutadania ens ho demana, crec que li devem a la ciutadania. Qui assumeix responsabilitats de govern a la institució està obligat a fer el màxim esforç i, si cal, cedir en les seves posicions de màxims per buscar que efectivament les institucions estiguin funcionant a ple rendiment al servei del conjunt de la ciutadania. Això és de les nostres mans i, en aquest sentit, el que vull dir és que Barcelona està aquí plenament disposada a fer tot el que estigui a les nostres mans i a posar-nos a disposició dels nous governs de la Generalitat i de l'Estat perquè efectivament aquest diàleg i aquesta nova etapa d'acords sigui una realitat i no només una declaració d'intencions.